Vale, nois, anem a mirar. Anem a comprovar que tot funcioni bé. Vale. Vale. Que ara està la consola a tota pastilla. Ens anem posant bé. Si no peta la consola abans, eh? Vale. Perfecte. Doncs som-hi. Bé, anem a mirar un moment una cosa. Vale, funciona bé. Vale. Vale, perfecte, ja estem aquí una altra vegada. Hola, bona gent, benvinguts un dia més aquí en el meu canal de Twitch. Jo sóc en Reiseken i estem aquí una altra vegada amb el Voice of Cars. És que la consola està fent un soroll increïble. Un segon, eh? Està bufant de manera important, la consola. No sé pas què passa. Vale. A veure si ara funciona bé. Vale, doncs estem aquí amb el Voice of Cars, vale? I tenim de fer una lluita contra un boss. Vale, si us en recordeu que estàvem... Una mica a la vista. Intentarem escapar, vale? Estàvem aquí amb la sacerdotessa negra. Mal i alteracions a sobre. Ens tocarà les pilotetes. Ens tocaran les pilotetes. Vale, a veure. Més que res que ens interessa inclús... Inclús... Feu combat, eh? Vale, bé. Subarashi. Vale. Dany de vent a tots els enemics. Vale. Vale. Aigua a tots els enemics. Vale, home, no està malament, no està malament. He fet un bon dany. Set... Apa, ja ens guanyin. Tindrà guassa. Doncs l'altre dia, quan vam provar-ho, que ja fa uns dies d'això... Mira, ens carreguem aquesta també. Vale, crec que ens el podem carregar tots ara. Doncs vam tenir mala sort amb el boss, perquè aquí hi havia un boss. Aquest boss ens va anar malament, perquè... Com que sortien unes... unes passives i tal que se'ns marcaven, no ens van sortir bé. Doncs som-hi. Obrim el tapete. I anem a veure les cartes, objectes. Ens anem a curar una mica perquè ens ha fotut bastant, ens han quedat bastant. Tenim bastantes de grup. Estem una de 20. Vale, perfecte. Perfecte. Doncs anem a intentar lluitar contra el bitxo d'aquí. Que és la del flor. A les profunditats del pantanal hi ha unes flors. Són unes estranyes flors blaves que floreixen en aquest terra descolorit. Noctulipa extén allarga el braç suaument i es disposa a agafar la flor. Llavors... Noctulipa. Ens apareix el bitxo aquest. De sobte, el terra del voltant de les flors s'eleva i apareix un enorme monstre. No podeu evitar la lluita. Aquest
bitxo era complicat. L'últim dia em sembla ens va matar el bitxo. Perquè eren 4, és veritat. Buah. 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 I aleshores tenim aquests temes aleatoris. Ben aleatori, a lluitar. El nen de tipus foc que infligeixen en tots els aliats enemics augmenta en 3. Vale. Ens ha sortit una passiva bona, com a mínim. Ho tenim molta defensa, eh? Ai, sols són resistents al vent. Putada grossa. Bueno, com a mínim hem fet 2 mesos de dany. S'ho va ara així. Vale. 11. Amb aquest li hem fet bastant mal. A veure si ens en podem carregar com a mínim un. Ens n'hi ha per matar el prota. El prota és l'únic que veig que podem fer mal de veritat, perquè al final... Uf. Uf. Pupita. Això ens ha fet pupita. Vale. Passa que tenim els ungüents aquells, els hem de mirar de gastar, perquè ho tenim. Hòstia, ens l'ha matat, el cabron. Hòstia, és que és complicat, eh? Mestres per tots els companys i enemic, i amics i enemics, vale. Mestres de defensa. Vale, a veure. Ens gasta 3. Hem guanyat 3 d'atac. Vale. Vale, curem el tio aquest, que no me'n recordo el nom. I aquí gastem l'ungüent. Vint. Va, recuperem tota la vida. Genial. És complicat, eh? Joder. Hòstia. Que cabrons. Hòstia, però... Vale. A veure si podem acumular més encara. No. Hem gastat aquí... Això ho hem gastat tontament per res. No sé com ho hem de fer, eh? És que és complicat, eh? Comprem aquest. Vale. Vale, 11 més. Vale, són 21. Ja tenim el tren a meitat de vida. 5. No! Ens mata el servent. Oh. 12 de vida, fill de puta. Hòstia, quina merda, tu, de bitxos, eh? Oh! Horrible, horrible. Hòstia, un altre... És que a sobre estem debilitats per... Atac més 3.
Vale. Ens curem 20. Vale. Generem una gema. Quatre. Vale, ara és el moment de carregar-nos aquest paio, Vuit. Va, que es veu trim un. Bueno, no passa res, ens ho fiquen, ens ho apliquen el mateix. No, hi ha problema, no hi ha problema. El problema serà si ens llança de tallarem en grup com ens fan tot el rato. Hòstia, aquest, per exemple. Oh! De sobre només un, eh? Fill de puta. Es torna a matar aquell. Però ara el que no m'arriscaré és fotre els gilipolles, com abans. Vale. Cada tenim un atac més nosaltres. Deu. Hem de tirar un de 20 una altra vegada. Vale. La Latis. Vale, crec que aquest. Vale, tornem a tirar un objecte. Quatre. Vale, un menys. Bé, joder. Vale, vale, vale. És complicat, eh? Hòstia puta, quina merda, tio. Això com ho tinc de fer, tio? Com ho tinc de fer? Oh. Oh. Necessitarem anar al compi. Vale. Paràlisis? Vale, bé. Bon tornada. Falla. Espero que no em mati la Latis, eh? Vale, vale, bé. Resistència sombra. Vale. El que passa que si tirem aquesta el dany fixa és 15 16 Subarashi. Vale. Que asco, quin fàstic.
Oh! Vale, bé, no ens fa res. Bé, ha pogut esquivar la sacerdotessa negra. Uf, uf, que hem anat justos. Vale. Ja només ens en quedaran dos. Ara, que va ser més fàcil, també. Ara és el moment de ressuscitar el servent... El servent negre. Ja podré anar a comprar, quan acabi aquesta batalla, coses, perquè m'hauria quedat sense res. Atac propi més 10, Ens hem tirat això. Vale, i ara sí que ens hem de tirar una cosa d'aquestes per recuperar vida a tots. Vale. Hem de preparar el tema. Vale, un altre fora. Bé. En tenim dos fora. Uf, 18. No, tulipa. 15, vale. Vale, bé. I aquest? Home, Déu-m'hi-do, Déu-m'hi-do. Ara, amb el Latis, com que no té gaire atac... Sort de comprar tantes potis i tal, Perquè, si no... Vale, amb aquest... Dany fixa. Se n'ha quedat a dos. Vale, però ja ho tenim, Ja ho tenim. Després ens fotrà llampec. Potser que ens mati el prota. Oh, s'ha recuperat vida. Vale, però ja ho tenim. Ja ho tenim perquè el primer atacar és la Noctulipa i tenen fixa de 15 d'ombra. Per tant, tirem la dem fixa de 15. El matarem de cop. I ara més quedarà un. Uf. Aquí el gran problema era com començar, perquè et sortien 4 enemics, i aquests 4 enemics et putejaven bastant. Vale. Vale, tornem a fer això, ens pugem l'atac. 10 punts. Vale. Aquí recuperem 20 amb el prota. Vale. Genial. Ara tenim el combat controlat, ara. Espera, no farem... 3. Vale. No farem el tema burro, perquè ara ja tenim el combat dominat, ara. Ara ja el tenim, ara el tenim allà on volíem. Vale. Esquivem, perfecte. Ara no t'ho li pa. Dem fixa. Vale. Encertem tots els atacs, vale. Però no passa res. Vale, anem fixa de 15, vale? Hem assegurat el tiro. Ara... Hombre! Joder! Haurem de parar a comprar, Ressuscitadors, perquè hem gastat uns quants allà. Hòstia, no hem pujat de nivell, que curiós. Escàbios ataca el monstre amb un cop ràpid que reverbera en el plujós humedal. Atravessant la seva cuirassa, la seva closca, el monstre s'enfonsa en el pantà. La serenitat del soroll de la pluja torna a l'humedal. La sacerdotessa negra allarga el braç cap a la flor blava.
tracta d'una planta medicinal anomenada herba del temps. Sembla ser que pot utilitzar-se per curar ferides i fins i tot diuen que pot donar el temps al cos humà, encara que no sap ben bé si això és veritat. Notes la mirada d'un altre monstre i guies a tota la tropa de camí a la vila. Aquesta flor permet guanyar temps. Xiuxiueix el sacerdotès negre amb la qual la seva veu es desfà, desapareix en la pluja. Més o menys. La relíquia reacciona al cor misericordiós de la tulipa. Crec que és la sacerdotessa negra. Hòstia, era una katana, eh? És el cor negre. Riqui amb l'amor de la sacerdotessa negra. Vale. És curiós aquest tema de les armes, perquè al final l'Atis no té arma. No tens armes per comprar-li ni res. S'ha desbloquejat tot de la història que cranc de terra. Un segon, eh? Un moment, nois. Un moment, nois. Bueno, ja tenim, diguéssim, el següent objectiu, tornar a la... vale, tornar cap aquí. Entrar en el medal, sí. Anem a la vila. Vale. El grup de vilatans que acudeix a vosaltres quan torneu al poble per donar benvinguda a la sacerdotessa. Us agraeixen que hàgiu donat caça als monstres del pantanal. I contents de que la sacerdotessa estigui sana i salva, mostren el seu efecte a Noctulipa un per un. Ah, bueno, aquests encara, doncs. Aquests encara, doncs, s'han portat bé. Vale. Sembla ser que la sacerdotessa negra era molt estimada entre els vilatans que han depositat totes les seves, en ella totes les seves esperances. En quan se'n van els vilatans, li tornes a demanar a la sacerdotessa negra que us deixi la relíquia sacerdotal. No t'ho li dubta per un instant, però després diu: hi ha algú que vull que vegueu. Després d'això, us porta al temple de la sacerdotessa. Vale. Ara podem fer la nostra, no? Deixa'm descansar aquí a la posada, a l'hostal. Descanseu una mica a l'hostal. I, vale, hem recuperat tota la vida. I a partir d'aquí, ara hem d'anar a la botiga. Hem d'anar a comprar coses perquè...
Ens han fet una destrossada important. A veure, hem de comprar... Sempre tenia... Tres de ressuscitar. Ressuscitador. Aumentar la quantitat. Un... Dos... Tenim tres. Comprar. Vale. 2.400. Et queden... Vale, després aquí hem d'agafar... I... Això, sobretot hem de comprar... Ungüents d'aquests de 20 en grup. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 5.000 ens hem gastat, però bueno, ara ja tornem a anar preparats una altra vegada. És que havíem gastat moltíssim, eh? Moltíssim hem gastat. Vale. Ara ja podem anar al temple. Temple de la sacerdotessa. Temple, sí. A veure què ens espera. Us deixo la relíquia. T'emportes un fiasco a l'escoltar la resposta de la sacerdotessa negra. Us aclareix, a més, que està disposada a abandonar la missió sacerdotal. Semblava desvivir-se per la seva vila, però per què ara de sobte? Vols preguntar-li per què? Fa por el ritual o hi ha alguna cosa? La llegenda estarà protegida si compleix la seva missió. Potser hi ha alguna cosa més important que això? No t'ho li tanca suaument els ulls, com oferint-te una resposta llavors? Quan se torna la llum, veus la notulipa amb el ventre inflat. Hòstia, està embarassada. La sacerdotessa negra espera un bebè. T'explica que fins ara estava ocultant l'embaràs gràcies a la medicina feta amb la herba del temps que floreix en l'humedal. La noia vivia amb el propòsit de sacrificar el seu cos en el ritual i protegir l'illa. Però, si dóna llum a un nen, com a sacerdotessa, potser la criatura podria córrer la mateixa sort. Et confessa que desitja protegir el seu fill. Si veu el seu rostre, sembla compungit, com si desitgés que com si desitjar tal cosa fos un pecat. Ara saps per què la raó de per què desitja abandonar les seves missions. Acceptaran tal cosa els vilatans? Escàbios, preocupat, dona el seu suport a la noctulipa que es subjecta la panxa angustiada. Serà el servent negre, el pare d'aquest nen que està per néixer? Hòstia! Aquesta vila, el voral de la mort, ressona dolorosament la veu angustiada de la sacerdotessa que se suponia que era la seva última esperança. La notulipa ha sortit del teu equip. La sacerdotessa reposa en el llit del temple, en la terra del temple. Informats de l'estat de la sacerdotessa, els vilatans no poden amagar el seu desconcert. Hòstia. És que l'està prenyada. La mica negra que abriga un secret, vacil·lant entre la vida i la fatalitat. Vale. Hòstia, estava prenyada, tu. Parlem amb les persones que hi ha en el temple de la sacerdotessa. Vale. La Latis. Anem primer amb la Latis. En el camí fins cap al sacerdoci que buscava frenèticament la Latis dintre l'illa, quan escolta que la noctulipa volia abandonar la seva missió sacerdotal, la ment de la Latis s'ennubola de sentiments enfrontats.
El primer problema amb aquest. El seu fiel assistent us detalla els sentiments que la societat negra té respecte al part. La Notulipa, a qui ell havia acompanyat des de la seva més terna infància fins a l'edat adulta, va experimentar tota classe de desgràcies. Tot i aquesta situació, em sembla que vulgui donar llum al seu bebè. L'embaràs havia progressat bastant mentre amagava el seu estat amb la medicina del temps. La porta del temple s'obre de cop i entra l'alcalde quasi sense alè. Li preguntes què passa i es explica que els monstres de l'humedal estan reunint per atacar la vila. Si ataquen la vila mentre la Noctulipa guarda el llit, serà impossible defensar-se. A fi d'assestar el primer cop, decidiu dirigir-vos cap al niu de monstres a les profunditats de l'humedal on els monstres reuneixen les seves tropes. Dirigiu-vos a l'humedal diabòlic? Vale. Hòstia, doncs pues això es liarà parda, eh? I a sobre no tindrem l'ajuda de la sacerdotessa negra. Puta madre. Hòstia, això no està liant ni res. Mare de Déu. Mare de Willy. Això es liarà. La pluja continua caient en el pantanal. Confusa entre la pluja, es nota major presència de monstres que l'anterior vegada que visitava un lloc. Scavius té una mirada sèria, decidit a protegir la sacerdotessa, avança sense atemoritzar-se de la presència de monstres. Avanceu a les profunditats del llac, allà segurament en trobareu aquest lloc anomenat Niu de Monstres, on aquests dos reuneixen les seves tropes. No podem fer viatge ràpid o sí? És aquí, no? És mica a la vista. Vale, experiència per dos o guanyar el combat. Vale. Vale. Joder, tio, me cago en dena. Ens envenina, tu. Bueno, sóc que podem curar. Sóc que ens podem curar automàticament amb el prota. Esquiva. Hòstia, ens paralitza. Fa mal i ens paralitza a sobre. Ah, que asco. A sobre recuperem crític. Excel·lent. XD. Recupera 20. Bé. Vale, joder, és que comencem bé. Sí, va, no ens ha fet gaire mal. Dany fixa de 10. Va ser raro, les pujades que hem tingut de nivells, no sé, no m'ha convençut gaire. Vale, perfecte. Això ens anem de puta mare, perquè ja podrem recuperar bé. Curem.
8? Va, no ho recuperem tota la vida, però quasi. Has recuperat de la paràlisi. Vale. Melatis. Hòstia, és que li carden molt mal, eh? Hauré de canviar l'atac combinat que tenim. Passa que no sé si el de curació és amb el Latis. Vale. Hòstia, de 25... A tots els enemics! Vale, vale, que gasta 4, però és que clar, és brutal, tio. Això és... Latis, que m'has après! Hòstia, Latis, que m'has après aquí, bitxo! Bitxo, que m'has après aquí! Això és boníssim! Vale, això. I, a part, canviarem aquell per aquest. Així. A veure, perquè recuperem 30 tots els companys, o sigui... Vale. Vale, perfecte. Em faré dany de 4... Electromes 4, vale? O sigui... Aquí. Vale. Carga poderosa. Vale. Tens mica a la vista. Jo em conec on estan els enemics. Bueno, de fet ens va bé... Aquí la balejar una mica, eh? Anem allà al toro. Cuit. Vale. Vale. Generem una gemma. Cinc. Vale, resisteix. Vale. Vale, augmentem l'atac. 11. Vale. 5. Són 4. Vale, curem a tots. Vale. Hòstia, de puta mare. Però és clar, amb això sí que gastem 5 gemes. Ara...
nuestra mar y ens... Win, nos debilita bien. Curioso. Curioso, nos debilita bien, ¿eh? Dos, menos, menos. Un menos, fuera. Vendre por saco, hombre. Hostia, deu. Fem això. Vale, girem una gema. Ahora, girem dues, vale. Y... ver qué tal es impacto violent. ¡Dios! ¡Dios! Ahora. 434. Esto es un 1 mica a la vista. Ah, ara hi ha una altra, entre cometes, sortida. Vale, no está malament. 7, vale. 10. Cura 20. Vale. Vale, 10. Siete, seis, 13, vale. 2. Nos aumentamos en otra, otra propia. Vale. Aquí tens el tren de sobre. Vale, fora, un menos. Bé. Bé, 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 bé. 5. Tinc 4. Vale, són 21. Excelente. Ah, aquest estaria bé si tingués 5 potents més de... com la Latis, de defensa. Bueno, seria brutal. La tonjeta. Són 40. Vale. El fren seria, el fren seria. Tranquil. Hòstia, zona xunga, doncs. Zona xunga, zona xunga. Ho portem aquí. Això
Això vol dir que aquesta zona, si entrem, no en podrem sortir. Aquest és el niu de monstres que s'estén en les profunditats del pantanal. Totes les mirades dels monstres agrupats es dirigeixen a l'unissó cap als intrusos. Hòstia. Els monstres rugeixen i comencen la seva marxa. El seu destí és la vila de del pantanal. El poble està en perill. Agafes amb força la teva arma per no deixar que ningú en surti del niu. El número de l'esquerra, de la part superior esquerra de la pantalla disminueix a cada pas que donguis fins a servir-se. Es moran certa distància. Escapin. Derrota dels monstres abans que surtin del niu. No deixis escapar ningú, vale? Un monstre que espera en el fons del niu, agafa aire i comença a moure's com en sona el son amb el cos. Sembla que es dirigeixi com a vosaltres amb males intencions. Vale. Espanteu davant dels monstres i prepareu les vostres armes. Vale. Hem de matar aquests tres grups d'enemics i després ja podrem... Hòstia, déu-m'hi-do, no? Farem això, muntarem l'atac nostre. Vale. Natis. Necessito el dem fix aquest de 25. Trenta li ha agradat. Li ha agradat 30. Gent de tipus llum i traiem un 4 o més. Segell. Hòstia. Vuit. Vale. Generes una gema. Hòstia. Pumba! No penses que aquest nou atac? Vale. Tindrem... Vale. Omplirem tota la vida. Vale. I ara, a veure, ara que tenim això... El Latis? Vale, el que sí que farem, nois,
Portem 50 minutets. Ho deixarem aquí, vale? Jo crec que és un bon moment per deixar-ho aquí. Vale, doncs, nois, ho deixarem aquí. Gràcies a tots per estar aquí un dia més amb mi. Moltíssimes gràcies a tots pel suport en el canal. I ho deixarem aquí per avui i tornem amb un nou directe. Suposo que demà passat, vale? Intentarem fer dia sí, dia no, i ja està. I anem avançant. Jo crec que estem bastant ben encaminats en aquest Voice of Cards Forsaken Maiden. I crec que el tenim bastant ben encara per anar cap al final del joc, perquè encara ens falta acabar això, i segurament que hi haurà, just un cop hàgim aconseguit totes les relíquies, doncs hi haurà alguna coseta, doncs, extra, vale? Doncs res, nois, ho deixem aquí, moltes gràcies a tots, i fins la pròxima. Adéu!